Pista també per part de València Bàsquet, Joan Sastre. La bola per a Diot, ahí va Diot, va creuar pista, Diot la va perdre, no, a punt, frena, a la segon, llança de 3! Que triplaça en Joan Diot, senyors i senyores, frena, passa enrere, evita el seu rival, des de pràcticament 9 metres, la jugada de la jornada en l'Eurocup, anota per fi un triple en Joan Diot decisiu, ha fet grans partits, però en este és absolutament decisiu el triple que clava, 78-77, guanya València Bàsquet, la Fonteta del Peu Víctor. Qué partidazo, Samu, qué final, vaya triple se acaba de marcar Antoine Diot, espectacular, prácticamente desde 9 metros, con un montón de dificultades, el defensor delante, paso atrás, tira y la mete, jugada espectacular. Quizá...